glòria, foc a les mans per teixir la història. Portem en elles un llarg camí, viure vol dir prendre partit. No volem fum, no volem dreceres, aquí no venim a fer volar banderes. Comptem amb tu, ara no pots fallar, un dia per tornar a començar. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Anem lluny, serem molts, empenyent endavant. Qui sembra rebel·lia, recull la llibertat, que no ens guanyi la por. El demà avui és nostre, tu i jo, agafant l'horitzó. Capital, quien mueve el engranaje debe decidir, crear, construir conciencia popular, eterna divisa que nos guía a vivir libres o morir. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Anem lluny, serem molts, empenyent endavant. Qui sembra rebel·lia, recull la llibertat, que no ens guanyi la por. El demà avui és nostre, tu i jo, agafant l'horitzó. Serem llum, serem molts, empenyent endavant. Som futur i alegria, seguint el pas dels anys, que no ens guanyi la por. El demà avui és nostre, tu i jo, agafant l'horitzó. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes. Benvinguts a un nou directe. Avui estrenem una gran secció. La secció especial. Fase d'ascens a Lliga Femenina. I ho fem amb una gran protagonista que ja ens va visitar al canal en castellà, el canal de Flopball, on li vam fer una flopistència. I avui estarem una mica més tranquils. Avui és cert que estarem més tranquil·lets, però abans de començar m'agradaria que, sisplau, si teniu Twitter, sisplau, aneu a aquest link i li deixeu un like, un retweet, el que vulgueu o el citeu. I tant, perquè m'agradaria veure a Irene Garia a la Fonteta. Això seria molt maco, la veritat. Però la convidada d'avui és Ainhoa López, jugadora del Futbol Club Barcelona. Ja no fa falta dir Futbol Club Barcelona femení, o sigui, Futbol Club Barcelona. I que el cap de setmana que ve, no? Des de dijous, disputaran a Leganés les fases d'ascens per aconseguir l'objectiu, pujar a Lliga Femenina 1. Com veureu, el Nightbot estarà tota l'estona spamejant les seves xarxes socials. Teniu el seu Twitter i el seu Instagram. Seria d'agrair que quan el veieu al missatge, amb el link, aneu i la seguiu, perquè de ben segur doncs, ens ensenyarà algun raconet d'aquestes fases d'ascens que es disputen a Leganés. I compte, que és probable, que no segur,
que el diumenge, quan es juguen els 2 partits de les semifinals, on el guanyador de cada semifinal pujarà a Lliga 1, és probable que el diumenge pugui estar a Leganés. Així que ho veurem en vivo i en directo. Grande, no és molt gran. Sense més especulació, perquè tampoc això vull que s'allargui massa, avui serà com una entrevisteta, serà una xerradeta, tampoc serà pum, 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 no serà una flopistencia, no us espereu aquí una mica de salseo, una miqueta hi haurà, però un salseazo com a la flopistencia no hi haurà. Així que sense més preàmbuls donem la benvinguda a la primera convidada de l'especial setmana fase d'ascens, Ainhoa López, com estàs? Hola, bones, molt bé. Gràcies per convidar-me. De res, només faltaria. Tenia 2 candidates per convidar perquè, a part d'amb tu, que tenim un tracte, no cada dia parlem, però que tenim un cordial tracte, clar, jo també em porto molt bé amb la Regina i vaig estar dubtant, però vaig dir, hem de portar l'Ainhoa també per veure una mica l'evolució des d'aquella flopistencia que vam fer al principi del confinament i veure com ha anat aquesta evolució, no? Allà ens vas dir, gràcies pel follow, Agus, allà ens vas dir que buscaves uns objectius aquest any i bueno, veurem si els has complert a nivell individual, a nivell col·lectiu, però bueno, començarem per la pregunta més genèrica. Com estàs? Com et trobes? Com ha anat l'entreno avui? Bé, tot just arribo ara a casa i molt bé, amb moltes ganes. És una setmana il·lusionant, no?, per tots els equips i per nosaltres, doncs, bueno, està servint doncs, per preparar-nos i enfocar ja el primer partit, perquè com és partit a partit no podem pensar en endavant, sinó ens hem de focalitzar en el partit de dijous i això estem fent, preparar-ho el millor possible. De fet, més endavant parlarem d'aquest format de les fases d'ascens, que és nou d'aquest any, altres anys era diferent. Tindrem temps d'aprofundir sobre si és el millor, el pitjor, al final és el que hi ha, ens hem d'adaptar i és cert que seran unes fases molt dures, però comentaves que clar, teniu una setmaneta, jo pensava 2 setmanes, no, clar, però és que jugueu dijous i a sobre viatgeu dimecres, és a dir que just ara queda una setmaneta. Ja esteu preparant a consciència coses dels equips de la fase? Com esteu preparant aquestes fases? Bueno, bàsicament, com t'he dit, realment ara estem focalitzant tot el nostre scouting, preparació al Celta, perquè és el primer partit que juguem i si no guanyem aquest, doncs no podem pensar encara en l'altre, perquè això va com va i aleshores, doncs això, ara ens focalitzem en el Celta, el nostre primer rival, i com tu dius, viatgem dimecres perquè al jugar dijous a les 8 doncs, teníem molt de marge i preferim quedar-nos i dimarts i dilluns fer uns bons entrenos aquí i bueno, és això, anar sumant doncs, nova tàctica amb la que ja tenim, anar perfeccionant segons quines coses i anar visualitzant el rival. I estem en una temporada que òbviament ha sigut una temporada estranya, seguim en pandèmia mundial, és una que no podem evitar nosaltres, i clar, estava mirant perquè el que ha passat amb molts equips és que ha tingut molts parons, per si hi havia algun positiu en algun equip, però curiosament vosaltres heu tingut molt pocs, no?, de parons? Sí, gràcies a Déu. Nosaltres, bueno, no hem tingut cap cas a l'equip que ens hagi dificultat o hagut d'aplaçar un partit o estar confinades 10 dies, com molts equips els hi ha perjudicat, no?, per aquest ritme d'entrenos i tot. Nosaltres no, toquem fusta, perquè és el que et dic. A la fase, bueno, avui ens hem fet una prova d'antigen i hem donat totes negatiu, i després en farem una abans d'anar-hi i a l'arribar, només arribar allà, una altra. I si donem positiu, doncs adeu a la fase. Aleshores estem tots expectants perquè primer haurem de fer el test abans de poder jugar el partit. En el cas que dongueu positiu, no podeu jugar a les fases i quedeu eliminades? Sí, perquè en cas que donguem positiu, tots som contactes directes i el protocol són 10 dies, tot i que tu siguis negatiu, perquè pot propagar-se el virus en aquest sentit. I aleshores ja quedaríem eliminades i per això, encara també no estem... És un any diferent, és un any que fins l'últim moment doncs, no pots relaxar-te en aquest sentit. Creus que això de que no hàgiu tingut... si algú no ho sap, temporada regular perfecta, 26-0, creus que aquesta regularitat en no tenir partits suspesos, en no tenir parons als entrenos, us ha pogut beneficiar?
Home, clar que sí, en el sentit de que nosaltres no hem hagut de parar i també hem tingut la sort que ja no només nosaltres, sinó que els equips que ens hem anat enfrontant tampoc han tingut aquests casos i aleshores no hem hagut de cancel·lar cap partit i bueno, suposo que algú té a veure perquè els equips que poder han hagut de parar i després el ritme es perd i ja saps com és el físic, que en una setmana doncs perds tot el que has guanyat. I m'he fixat també en els diferencials dels partits i he vist com una dinàmica ascendent, no? A la primera volta sí que van haver-hi resultats més ajustats, algun partit de 2, recordo, un de 10, un altre de 6, però és cert que al final de temporada ha sigut arrollador. O sigui, no he vist quasi cap partit que no guanyéssiu de més de 20 i segurament és per aquesta continuïtat en els entrenaments, en la competició, en no tenir parons. Així que jo crec que també ha sigut un fet positiu que segurament no ens negarem. El Barça té una de les plantilles més potents del grup i així ho ha demostrat. A nivell individual parlàvem de la flopistència que vam fer, que feia res, s'havia anunciat el teu fitxatge pel Barça. Com t'has trobat individualment? Bé, al principi, soc molt sincera, i al principi, clar, venia de Lliga 1 i em va costar adaptar-me al ritme, no? Jugadores molt joves, era un estil totalment diferent que el que juga a primera, però després, doncs clar, la confiança que he guanyat i el que et comentava, que vaig venir al Barça per això, per un tema confiança, el projecte esportiu, tot s'ha complert en aquest sentit. Hem arribat a l'objectiu, que és anar a la fase, ara falta guanyar-la, que anirem per això, i després, a nivell individual, doncs, amb confiança, amb minuts, sobretot amb aquesta confiança d'estar a pista i que l'entrenador compti amb tu, no?, per disputar els minuts i saber que ets responsable en segons quins tirs, en fer jugar l'equip, doncs canvia molt com juga una jugadora amb aquesta confiança. De fet, si algú no sap les estadístiques, jo les he memoritzat més o menys, són gairebé 12 punts, quasi 5 rebots, quasi 3 assistències, 13 de valoració de mitja, en només, dic només entre cometes, 24 minuts de mitja. També suposo que per aquesta dinàmica de l'equip, que al tenir el modo rodillo, sobretot a la fase final de temporada de lliga regular, segurament hi ha hagut més repartiment d'aquests minuts en tota la plantilla, també perquè totes les jugadores, suposo, es sentin importants de cara a aquestes fases, no? Exacte, la Lliga així també ens ho ha permès i tenim un equip que, com tu dius, pot donar molt. És a dir, fèiem un cinquè inicial i després el cinquè que sortia de la banqueta doncs t'aportaven més o inclús que el principal. És a dir, hem jugat amb això, amb que totes podem aportar coses positives a l'equip, cadascú és conscient, no?, de les seves virtuts i intenta donar el màxim i jo crec que ho hem aconseguit i també els partits ens han permès això, que totes tinguem protagonisme. I com tu has dit abans, al principi vam començar patint una mica, però jo crec que era... Ja l'Isaac ens ho deia al principi, que això passaria perquè venien moltes noves i també un equip es construeix, no d'un dia a l'altre ja tothom juga bé i el col·lectiu funciona i aleshores la progressió s'ha notat i per això al final hem arribat tan bé. Primera pregunta salseante, Ainhoa. No és molt salseante tampoc. T'ha arribat alguna oferta o han preguntat si Ainhoa López fitxaria per algun lliga femenina durant la temporada? No has de dir qui ni res, Ara mateix no m'ha arribat, o sigui, sí que la gent pregunta, s'ho qüestiona, però sincerament ara estic centrada amb el meu equip, amb les fases, i jo vull pujar amb el Barça a Lliga 1, això és el meu objectiu d'aquest any. M'agrada la resposta. Parlàvem d'aquesta progressió i a mi m'agradaria parlar d'aquesta Lliga Femenina 2 que he anat seguint, tampoc he estat cada jornada veient partits, no us enganyaré, perquè també vaig acabar fitxant per un equip de Lliga EVA, vaig estar competint, entrenant, però sí que m'he fixat en que ha sigut una Lliga 2 potser molt desigualada, ja no només en el nostre grup, sinó si parlem dels tres grups. De fet, la mitja de punts a favor del Barça, que ens segueix. Fins a seguida, Cabanenc, gràcies. I la Vane, que crec que és la Vane Verbo que ens ha seguit, també, no? Ojo, ja tenim una... Ui, ens està escoltant, Tenim una espia, Doncs el Barça... Cabanenc també crec que sé qui és, Sí? Qui deu ser Cabanenc? Jo no caic, Segurament, no sé si la cagaré, però no, segurament és el meu sogre. Home! Compte! Saludo! Doncs dèiem que la mitja del Barça de punts a favor ha sigut de gairebé 73 i la mitja en contra de 49, és a dir, una mitja d'un average de més 23 cada partit. I la pregunta que tot això em porta és
es rumoreja, crec que no és oficial, que l'any que ve hi ha una Lliga 2 Pro, diguéssim, un grup únic, que seria Lliga 2 Pro, i després la Lliga 2 actual, que seria la Lliga 2, no sé si més amateur, no sé com la dirien. Creus que fa falta aquest format actualment, tal com està agafant el nivell al bàsquet femení espanyol? A veure, sincerament, és el que tu dius, vale, faran la Lliga aquesta Pro i realment serà com la Lliga 2 actual i el que faran és baixar el nivell de la Lliga 2, però perquè ja no serà Lliga 2 com a tal, jo crec. Serà... Bueno, servirà, suposo, per tenir més categories femenines, ja que les llicències femenines en bàsquet dupliquen o bueno, més que les masculines, i aleshores, bueno, tot el que sigui tenir més bàsquet, bienvenido sea, però bueno, considero això, que realment el que faran és com pujar la Lliga 2 a una nova categoria i per dir-ho així, per exemple, a Catalunya doncs seria com la Copa, seria ara la Lliga 2. La Supercopa Catalunya, que també se suposa que és la Lliga actual, que hi ha 5 grups de 7 equips, dels quals sí que hi ha 4 aragonesos i 3 balears, però bueno, hi ha 30, quasi 30 equips catalans a Lliga EVA i al final és una mica el que comentem. Anem a parlar de les companyes que has tingut. Quina companya t'ha sorprès més aquest any? M'ha sorprès? Sí. Que no esperessis que hagi rendit tan bé. Bueno, en general, totes les més joves m'han sorprès, però bueno, si he de dir una que m'ha sorprès, ja havia jugat en contra anys enrere i sempre havia vist la seva projecció, la Júlia Rueda, però perquè té una explosivitat i una arrencada que jo a poques jugadores he vist i clar, té un físic sense treballar-ho, per així dir-ho, que jo li dic, és que si el treballessis, imagina't, això ho tens natural. I això sí que m'ha sorprès aquesta entrada i aquest salt que és que quasi arriba al mate, vamos. De fet, poc es parla. Pel meu gust, jo també la Júlia la conec, la vaig començar a seguir, que era cadet, que va fer un campionat d'Espanya increïble, i jo crec que està infravalorada en el sentit de que no se li està donant un bombo excessiu quan és un tros de jugadora. Com arriben les companyes a aquesta fase? Estan motivades? Home, entenc que sí, però... No, sí, lògicament, qui no està motivat per arribar? De fet, és el que ens marcàvem, no? Arribar i bueno, clar, aquesta setmana doncs, la tenim, com t'he dit, per preparar-nos i acabar, doncs, també és important arribar, doncs, això com tu dius, motivats, amb energia i bé, les veig bé. Estàvem el dimarts expectants per veure el sorteig, perquè com anava, doncs no sabíem qui ens tocaria, tot i que de primeres, doncs, per això va ser una mica el dimarts el dia més així, a veure què ens toca. Però bé, amb ganes. Ara que dius les fases, que estàveu pendents del sorteig, què et sembla aquest format? Ara, si parlem de les fases, ja entrem en el tema que s'ha de parlar avui, que són aquestes fases d'ascens que comencen, recordem, dijous. Gràcies pel follow, Lorena López. També, moltíssimes gràcies. La meva germana. Oh, grande, Lorena. L'espam que m'ha fet Lorena a Twitter avui, no ho vegis. Sí, m'agrada. És la meva seguidora número 1. Grande, Lorena. Doncs això, què et sembla el format d'aquest any, que al final ja diem, és el que hi ha i ens adaptarem i l'acceptem? Però t'agrada, no t'agrada? És injust, és just? El format és el que hi ha, o sigui, tampoc es pot canviar i no començarem aquí, però clar, jo comparant-lo amb com era abans era tots contra tots. Però, clar, no anaven 12 equips com ara, que ara som molts. Però bueno, en aquest sentit, doncs, clar, està molt bé, per exemple, nosaltres, o el Ferrol, hem quedat invictes a la Lliga i altres equips han fet molt bons resultats, però això dona igual en aquest format perquè cada primer, segon, tercer, quart no importava, l'important era classificar-se, ja ho sabíem des del principi, perquè després és a l'atzar i els grups s'han repartit a l'atzar, o sigui, tampoc... Per això et dic el dimarts, doncs estàvem expectants a veure qui ens toca, perquè com ens pot tocar tothom. Així que, bueno, injust, no injust. Bueno, és el que hi ha i si vols guanyar les fases has de guanyar els partits que et vinguin, o sigui... No dona igual en si el rival, sinó guanyar-ho. De fet, el que vindria a ser és que, per exemple, els dos equips que han sigut els dos únics invictes, el Leganés a l'última jornada va perdre aquesta condició, tranquil·lament us podria haver tocat a la mateixa part del quadre havent estat els millors. Això sí que no hi ha un mèrit esportiu per encabir els equips en cada grup, que al final seria el més lògic. Sí que és difícil perquè, clar, de 3 grups al ser imparell costaria molt de refer,
Però, per exemple, el que comentàvem fora de micro, no teniu cap quart classificat. I això és curiós, no? Quan un equip que ha quedat invicte no tingui aquest punt a favor de tenir un quart classificat d'un grup. Sí, bueno, això ja ho sabíem tots els equips, que el primer classificat que li toqués al primer grup ja sabia que aquell grup seria un segon i un tercer. En aquest cas ens ha tocat a nosaltres, però tothom anava mentalitzat. I després doncs, ja sabíem també que el quart grup no tindria primer i seria un segon a l'atzar, o sigui, tampoc s'ha premiat el millor segon de tota la categoria, que també tenen mèrit, tampoc s'ha premiat, ha estat a l'atzar, però bueno, al cap i a la fi és el que hi ha, és com ja estava estipulat des de l'inici, o sigui, tampoc és que ara ens ho hagin posat així de sorpresa, així que ara, pues, con todo, no? Ara a jugar. Això és com els tornejos de 3x3, que els que segurament estan aquí al xat m'han vist jugar, si vols guanyar-lo, has d'acabar guanyant a tothom. O sigui que... Clar, sense excuses i que et toqui, perquè si guanyes és perquè has estat el millor i ja està. I si perds, doncs la mà i s'ho mereixerà qui guanyi. Tal qual. Parlem dels rivals. Ens ha tocat el Barça, l'Alcobendas, segon classificat amb 17 victòries, 9 derrotes, i, ojo, el Celta, que ha quedat tercer amb tan sols 6 derrotes. Què en saps? Què n'opines? Què et semblen aquests dos equips? Bueno, en aquest cas, per exemple, el tercer, el Celta, que ens ha tocat, és que es diferència del segon, crec, per una victòria menys. És a dir, és pràcticament quasi un segon i són dos rivals de molt de nivell i que, ja et dic, ara els dos són de nivell, però estem ja focalitzats en el Celta perquè és el primer partit. I bueno, es tracta d'això, de jugar doncs, amb les nostres virtuts, anar analitzant com juguen elles i trobar els punts on nosaltres podem fer-los mal i emportar-nos al partit. Però està clar que seran dos partits competits, que pot passar qualsevol cosa i aleshores no ens hem de relaxar i hem d'anar per totes. I abans de parlar dels altres grups, a l'inici m'he descuidat, Ainhoa, de dir una cosa, i és que a la història que he penjat al meu Instagram, que el teniu ara mateix al xat, teniu el link, he deixat la típica caixeta on deixo als que ens estan veient que ens facin preguntes perquè les contestis. Així que, si no ho heu fet, sisplau, aneu al meu Instagram, guinyo, seguiu-me, ja que esteu, a la nova conta de Flop en català, i deixeu una bona pregunteta que a l'acabar, abans d'acomiadar-nos, les llegirem totes les que siguin òptimes o les que no hagin fet fins al moment. Vale, parlem dels altres grups. Quin és per tu, sense comptar el del Barça, òbviament, el grup de la mort? Quin t'ha semblat el grup que serà el més dur? El grup de la mort? Sí. Doncs no et sabria dir, però de la mort, doncs, si em guio per la temporada que han fet, clar, et diria que el Ferrol, al ser invicta i que tothom parli tant d'ell, doncs suposo que cap voldria estar en el seu grup. Aleshores, el grup de la mort intueixo que serà aquest. Però potser és el menys igualat, també, a l'estar al Ferrol. Clar, és que això és el tema, no? Clar, pels equips que... Bueno, me referia a grup de la mort en quant a vist des de fora, no, que elles tenen possibilitats, no, de... Però bueno, que tothom et pot sorprendre perquè també tenen el grup del Jairis, que bueno, ara a la recta final també m'han agradat i ho han fet molt bé. I aleshores jo crec que en general és una fase, com és a un partit, és que tampoc pots... Tothom pot tenir un mal dia, aleshores grup de la mort jo crec que... Clar, no et puc dir el meu, no, és broma, però que tots seran grups de la mort en aquest sentit perquè tothom voldrà guanyar i donarà tot. I de fet segurament sí que és un pèl injust, comentàvem, esportivament pels equips, però és cert també que per l'espectador potser és molt atractiu, no? És que serà cada partit a vida o mort des del que comença el dijous a les 11, que em sembla que és el Boet Mataró, el dijous, des d'aquell partit fins que acabi, cada partit serà vital, perquè en un grup de 3, una derrota, és un drama el primer partit. Sí, per això és tan important i nosaltres ja ens centrem en el primer partit, perquè és que no estarem pensant en l'Alcobendas, tot i tenir el grup i tenir-lo present, perquè si no guanyem el Celta, doncs ens posaria les coses molt difícils. Pot haver triples empats, temes de baraix, o sigui, esperem que això no passi, que si passem guanyant, no? Però que també podria succeir i no m'estranyaria que en algun dels grups hi hagi un triple empate i tot es jugui als resultats. Per això serà tan important en aquest sentit de si es perd, de lo menys possible.
Això t'anava a dir, inclús si estàs guanyant, imagina que el primer partit us surt bé, aneu guanyant de 20 i queden 3 minuts, no veig a cap equip que es relaxi perquè és que en aquells 3 minuts pots guanyar 6 punts més que després són els que et fan passar. O al revés, et fan perdre un parcial de 6 punts que t'envia després al carrer. I malgrat que guanyis el primer partit, després et queda el segon. O sigui que això sembla que no acaba mai. Vale, doncs ara anem a per una pregunta salseante. Hi ha 3 equips catalans més. Tenim el Lima Horta, digne segon classificat, amb només 3 derrotes, 2 contra vosaltres i un altre que van tenir un accident, podríem dir. I tenim el femení Sant Adrià, un clàssic que sap molt del que va una fase d'ascens, i després el Boet Mataró. Si jo et pregunto, veient els grups, no com ha anat la temporada, perquè per com ha anat la temporada potser el fàcil seria dir Lima, però clar, li ha tocat el grup sense primer, però amb un altre, crec que és un altre, 2 tercers o un segon i un tercer i un quart, no? Perdó, has dit el Lima? Sí, qui li ha tocat? Ah, no, Sant Adrià. No, el Lima no, el Lima està... A qui li ha tocat el grup sense líders? Espera, mira que ho he mirat abans. Ara et sembla que et perdem, Ainhoa, T'has quedat congelada? Passem un moment aquí, així aprofito i miro com han quedat els quadres. El Sant Adrià ha sigut el que no té. Vale. Ainhoa t'he perdut. Vaig a veure si la moc i la torno aquí. A veure si és que se'ns ha quedat sense bateria el Mac. Doncs sí, mira, és el Sant Adrià, el que està amb l'Ardoi i amb el Canoe. Ojo, grupito, també. Ojo, aquest grupito. Xat, quin és per vosaltres el grup, mentre recuperem a l'Ainhoa, quin és per vosaltres el grup de la mort? Quin creieu que és... Sí, òbviament els de la mort, tenir el Barça al grup, doncs jo crec que el Alcobendas i el Celta no li fa gràcia, i per ells és el grup de la mort, però és gran favorit al Barça. En el grup 3 el Baxi Ferrol, segurament al grup 2 el Leganés, tot i que ojo el Lima. Clar, el més igualat potser és el grup 4, on està l'Ardoi, el Sant Adrià i el Canoe. Estarem ahí. El del Leganés és mortal. Sí, bueno, el Miralvalle i juguen a casa. Clar, per això a vegades juguen en contra. Jo crec que el Jaires li pot fer un sustillo al Ferrol. Jo el veig molt superior al Ferrol. El veig molt superior. Vale, sembla que recuperem a l'Ainhoa. A veure, em podeu veure? De moment veure'n, ara sí, està carregant. Ara sí, el mòbil, no? He agafat el mòbil, sí, perquè he vist que se m'ha anat. Es veu bé, no? Sí. Espera, que se'ns ha colat algú. Perfecte. Ara passem un altre cop aquí a l'entrevista. Perfecte, et veiem perfecte, en modo vertical, modo story, però et veiem i et sentim perfectament. Així. Pot posar modo, a veure... Ara, genial. Genial. Perfecte. Vale, doncs estàvem comentant que, clar, que estava el Sant Adrià, hem rectificat. Sí. Ara, perfecte. És el Sant Adrià que està amb l'Ardoi i també està amb el Canoe, que tremendo grupo, també. Ojo, aquest grup... Segurament potser el no tenir un líder el més igualat. Ainhoa Dormir, que entrenamos mañana, diu Carles DP. Qui és el Prepa? El nostre... Què? Què és el Prepa? Bueno, és el delegat, bueno, també entrenador. Vale, llavors, la pregunta era: quin català que no sigui el Barça veus amb més opcions d'aconseguir l'ascens? A veure, lògicament et diré... O sigui, clar, si és opinió de quin veus, si em baso en la temporada, doncs el Lima ha fet una molt bona temporada i té nivell, no, per guanyar. Però, clar, jo com està amb la meva semifinal, doncs no et diré el Lima i et diré el Boet o el Sant Adrià, però perquè no me'ls creuaré. Llavors significarà que si ells pugen, saps? Fem una cosa, Ainhoa. Imagina que... Toquem fusta, sisplau, això no ho desitjo ni res.
Imaginem que doneu positiu i no jugueu. Espero que no. Jo també ho espero, Quin No, català, doncs llavors? si en el cas de que no juguem, perquè lògicament no diré que nosaltres perdrem, doncs jo veig el Lima. Sí, jo segurament... Clar, és que ara ho parlàvem mentre no hi eres, el xat ho deia, que clar, el Leganés juga a casa, però clar, això a vegades... No sé si tu has jugat algunes fases Sí. o algun títol a casa, a vegades se't gira en contra el tema de la pressió o la mateixa seguretat de pensar que l'estar a casa ho trauràs endavant. Sí, de fet, molta gent ho comentava quan nosaltres vam demanar fer-ho aquí al Juan Carlos Navarro. Sí. Molta gent deia, ai no, preferim no fer-lo perquè el de casa, doncs el típic, supersticions i tal. Jo en canvi deia, doncs jo prefereixo fer aquí, que tenim afició i Clar. com està el tema del Covid, la gent de Catalunya no podrà anar a la fase a veure'ns. Però bueno, no sé, aquesta pressió hi és quan jugues a casa perquè no vols defraudar i tens allà tothom recolzant-te. Però això, tot pot passar a la fase, o sigui, també està clar que el Leganés és un grup de nivell i també ho han demostrat a la Lliga. I tant, que fins l'última jornada, ho dèiem, per si algú no ho havia sentit, fins l'última jornada el Leganés també anava 25-0 i llàstima l'última jornada que van perdre Sí. aquest invicte. L'última, sí. Ainhoa, abans de passar a les preguntes ja d'Instagram, això ja portem mitja horeta, jo crec que durarà 40-45 minuts, que era el que teníem previst, anem a parlar sobre, hipotèticament, un possible ascens. Vam viure l'experiència l'any passat de femení Sant Adrià, que per llàstima de tots els catalans no va poder assolir... Sí, va assolir esportivament l'ascens, però econòmicament doncs, es va trobar amb la problemàtica de sempre. Se sap, es comenta... Sé que potser a vegades no es pot confirmar perquè hi ha molts factors que entren en joc. Si, en el cas de que el Barça pugés, es podria assumir aquest ascens? Home, jo crec que sí, perfectament. Bueno, en el cas del nostre equip, no és Barça CBS, amb el Club Bàsquet Sant Feliuenc, intueixo que si pugéssim a Lliga 1, doncs ja el Barça com a tal ens donaria més recursos i recolzaria més l'equip en aquest sentit, i jo crec que sí, que s'assumiria, perquè de fet és l'objectiu que s'ha marcat el club aquesta temporada i si no, no s'ho marcaria, no? Si pensessin que no són capaços d'assolir-lo. I en el cas... Les últimes preguntes són de les més compromeses. En el cas, imagina't, toquem fusta, insisteixo, que això no és que jo vulgui ni que passi ni res, però que el Barça no pugi, o que pugi i no es pugui assumir aquest ascens esportiu, l'Ainoa tindria tilín per tornar a Lliga Femenina o com s'ho plantejaria? Se'ns ha tornat a quedar congelada. M'està recordant a la Flopiscencia. Que s'ha quedat congelada, pobreta. A veure, quan torni s'ha quedat una mica cara sorpresa, Si no tenim ni per la gasolina... No exagerem. La Flopiscencia, us en recordeu, va ser de les més dramàtiques, Crec que és de... A partir de la seva, totes van començar a tenir molts problemes. El Barça s'ho vol... Clar, però recordeu que no pertany a l'estructura esportiva del club. Penseu que no depèn 100% del club, del Futbol Club Barcelona, que és el Club Bàsquet Sant Feliuenc, que mitjançant un acord estan vinculats. Ainhoa, et recuperem? Vaig a veure si heu deixat alguna pregunta ja a Instagram. Estic intentant-ho, però a veure... De moment et sentim bé. Saps a què m'està recordant això, Ainhoa? Sempre que no em sent. Molt malament, només heu deixat 2 preguntes. En sèrio, no em deixareu més preguntes a Instagram? Conec. Gràcies pel follow, Clafiti! Però no, et moc un moment i torno, vale? Que a vegades així s'arregla. Hola, hola, hola. I la meva no és ni pregunta, correcte, Laica Marc. Correcte.
Ara està carregant un altre cop. Ara sí, veiem si t'escolto. A mi m'escoltes ara? Ara sí, ara perfecte. T'hem recuperat. Saps què m'està recordant això, no? Ai, quan ho han fet m'ha passat el mateix. Jo no entenc quin problema tinc sempre amb els megas, amb el wifi, que sempre em passa. Haurem de contractar més capacitat. Ja acabem, no et preocupis. No et preocupis. Comentàvem, sí, ja hem dit, toquem fusta de que no passi, però imagina que no pugeu, o sigui pel cas que sigui, o que pugeu i no es pot assumir aquest ascens. Ainhoa tindria el tilín de tornar a Lliga Femenina, seguiria a Lliga 2... A veure, l'objectiu és pujar, llavors fins que trobem la fase, jo això tampoc m'ho plantejo perquè jo ara estic aquí i soc taquiat aquí. Aleshores, seria un parlar per parlar i jo vull pujar al meu equip a Lliga 1. Llavors, si vols pujar tan convençuda que et veig el teu equip a Lliga 1, anem a ficar-te en un compromís. Series capaç de fer una promesa que hauries de complir en el cas de que pugeu a Lliga 1? Una promesa? Sí. Ui, a veure, però depèn de quin tipus de promesa, que tu això t'agrada el salseo. Tu mateixa, què ets capaç de prometre'ns si Ainhoa puja? Ostres, no, és que ara em pilles que no sabria dir-te. Mira, fem una cosa. Com és probable... Poder algú que ens està veient em diu alguna promesa. Mira, és probable que, com t'he dit abans, que el diumenge jo estigui a Leganés, al pavelló. En el cas de que pugéssiu i jo estigui al pavelló, com estarem amb una càmera, ens pots dedicar, tu fent el gest del bigoti, l'ascens? Oh, i tant, això ho prometo. Això m'agrada. I ja que estàs tan accessible, Ainhoa, et recordo que a la Flopistencia vas dir que acceptaries jugar un 1 contra 1 contra Flopball. És cert que la situació no ha sigut la millor perquè es porti a terme pel tema de la pandèmia i que després ja has estat en temporada i òbviament no ens arriscarem a que passi res, però sembla, si tot va bé aquest estiu, que sembla que estarem una mica millor, aquest estiu potser seria el dia, no? Doncs sí, i mira, com acabem la Lliga, per desgràcia, tan aviat, mira si tenim dies que acabem l'11 d'abril. De fet, jo la meva l'acabo el 17 d'abril, o sigui que a la setmana següent jo també estic lliure. I, bueno, ja en parlarem. Per cert, Ainhoa, ara m'ha vingut una pregunta al cap. El 3x3 a tu et crida l'atenció? T'agrada? No t'ho has plantejat? No és una opció? No m'ho he plantejat, o sigui, no és que em cridi o no l'atenció. O sigui, mira, com el meu joc és característic així de... Sí. Bueno, passes així sense mirar i tal, doncs poder el 3x3 doncs seria un estil així per provar, però de moment a mi m'agrada més el 5x5 i no estic tancada a res, però bueno, per què ho preguntes? Perquè l'estiu ara està molt a moda i bueno, ara fins i tot hi ha competició estatal de 3x3, està molt bé. I de fet hi ha Olimpiades, si tot va bé hi ha les Olimpiades, la nostra selecció, l'espanyola, jugarà al preolímpic, aquí desitgem moltíssima sort, i per això t'ho deia, perquè com acabes d'hora, i hòstia, doncs mira, potser es planteja aquest estiu que hi ha el circuit Herbalife, que després també hi haurà el circuit català, potser es plantegen algun o fer un 3x3, qui sap? Sí, qui sap, perquè també coneixo bastants jugadors, m'ho coneixes a l'Adel Naoma, que fa molts de 3x3 i poder m'animo aquest estiu a fer algun. Doncs, Ainhoa, ja per acabar, portem 40 minuts, ens queden només les preguntes d'Instagram, que estic, ho haig de dir, una mica decepcionat perquè tampoc m'han deixat moltes. Jo crec que el pròxim... Mira, sí que han ficat alguna més. Mira, tenim 5 preguntetes. El baloncesto femenino, la cuenta d'en David, que segurament el David potser també ve el diumenge amb mi, o sigui que potser estem els dos a Leganés, et pregunta, quin ha estat el moment més especial per tu durant aquesta temporada? El moment més especial? Sí. Doncs mira, sincerament, per com s'està donant la situació de Covid i tot, va ser aquest cap de setmana quan vaig veure els meus pares i mira, va venir els meus tiets i el meu cosí al pavelló i va ser especial en el sentit que porto tota la temporada sense públic i mira que estic aquí aquest any i cap familiar ha pogut venir a veure'm i bueno, va ser un moment especial per mi perquè
bueno, em va fer il·lusió, no?, que per fi algú Sí. pogués entrar al pavelló. I més amb lo fan que és el teu pare. O sigui que Ui, sí. jo l'he vist Sí. a més d'una grada i no només partits teus, jo l'he vist a molts partits sense que tu juguessis perquè estaves fora i jo l'he vist anar a veure molts partits i jo Sí. crec que també ella es va treure una espineta. L'Albert Clar, Agudo bueno. Sí. pregunta: podries definir l'Isaac amb 3 paraules? Amb 3 paraules. Bueno, sí, seria, però bueno, convençut del que fa, volia dir convençut. Que no t'ho diria només amb 3 paraules, et diria com frases, però... Pots dir frases, Vale, convençut del que fa, després apassionat del bàsquet perquè viu pel bàsquet i ho dona tot, i una persona que transmet confiança i es pot parlar amb ell. I d'aquestes 3 coses les enllacem amb la següent pregunta que ens la torna a fer el David de Baloncesto Femenino i diu: com és entrenar amb l'Isaac? Què destacaries d'ell? Llavors, d'aquestes 3 coses que has dit, quina et destaca més, l'Isaac? D'aquestes 3 coses, doncs, bueno, convençut en el sentit que sap transmetre, no?, el que vol a les jugadores, i jo crec que totes l'entenem i entenem el joc que vol crear, tant ell com la resta d'entrenadors que estan allà per nosaltres, i sobretot aquesta idea que és capaç de fer entendre el grup i generar aquesta confiança en ell i en tot l'estaf. De fet, segurament, hi ha molts entrenadors que estan convençuts de la seva idea o del seu estil de joc, però és cert que potser hi ha una de les coses que quan he vist l'Isaac, de fet vam comentar un partit de fase de la final a 4 de Copa Catalunya que es va fer a Viladecans fa, em sembla, 3 anys, i una de les coses que quan l'he vist m'agrada molt és això, no? Que jo crec que sap transmetre i sap convèncer, que és el més difícil, a l'equip del que ell creu que és el millor. Sí, totalment, i quan t'explica les coses i poder tu doncs, vas també convençuda, però ell, amb com t'ho explica i com t'ho fa entendre, doncs és més fàcil, no?, entendre el bàsquet així. I l'última pregunta és... Bueno, ja, mira, el David ha deixat una altra, queden 2. L'Albert torna a preguntar que si en cas de que pugéssiu, quina jugadora de Lliga Femenina 1 fitxaries? És a dir, quina et faria tu il·lusió que estigués en el projecte del Barça l'any que ve, si pugéssiu? Si pugéssim... No té per què ser la però... millor, no té per què ser la més bona de Lliga Femenina o no, o de Lliga Femenina, sinó una que et fes il·lusió compartir el fet d'estar al Barça a Lliga 1. A veure, per vincles d'amistat te diria moltes, però si he de pensar en algú que m'agradaria compartir pista, que sé que serà una mica impossible, perquè ja, doncs, bueno, ho ha dit ella en moltes entrevistes, doncs clar, a mi m'encantaria jugar i compartir amb la Laia Palau un any de la meva vida, però crec que serà molt complicat i està molt bé allà a Girona i em mataran per dir això, no m'ho vull treure, però jo com a desig, com a jugadora, doncs clar, m'encantaria. I ja acabem, amb l'última pregunta també del David, de Baloncesto Femenino. Amb quina companya has tingut més connexió o has estat més còmode a pista? La que més? Ja sé que em diràs que amb totes heu tingut... I s'ha vist, al final s'ha vist en el joc que era molt coral, que era molt alegre també de veure, molt agraït de veure, però hi ha alguna amb la que hagis dit quan estic amb ella en pista és que... pa'lante. Doncs, a veure, amb connexió en pista, te diria, sincerament, doncs mira, amb una de les que he tingut més connexió a nivell de jo fer-li assistències i sempre veure el lloc ideal seria la Carol, que és una de les jugadores joves que tenim a l'equip, perquè t'ho juro que no sé com s'ho feia, que sempre estava al lloc adient on passar-li perquè ja la fiqués. I és de les jugadores que s'agraeix tenir perquè sempre la veus al lloc. Doncs, Ainhoa, amb això arribem al final d'aquesta entrevisteta. Primer agrair-te que, com sempre que t'he demanat alguna cosa, accedeixis tan ràpidament i tan fàcilment, sense cap mena de problema. Segon, desitjar-te tota la sort del món a tu i a les teves companyes, a tot el club del Barça Sant Feliuenc, de cara a aquestes fases que comencen dijous, en les que estarem molt a la guait.
Crec que podrem veure aquí a Twitch el partit... No, divendres descanseu, ja no podrem veure cap partit del Barça, a no ser que sigui en directe el diumenge, que segur que el diumenge us veiem jugar i lluitar per aquest partit de l'ascens. Si vols, et pots despedir del xat i ja tancaríem per avui. Bueno, doncs, això, moltes gràcies per convidar-me i gràcies a tots que heu estat aquí i res, ara lluitarem en aquesta recta final que ens queda i, bueno, que ens mireu tots i que ens animeu a nosaltres i res, un plaer estar aquí. Doncs res més, xat, només dir-vos que demà tenim a la segona convidada, ens visita la Eliana Soriano, jugadora del Lima Horta, segones classificades. Vols deixar-li alguna pregunta a la Eli? Alguna pregunta? Sí. Bueno, és que realment, clar, com hem de jugar els dos partits, que si li agradaria una hipotètica semifinal bona. Contra nosaltres, en el sentit de arribar els dos equips catalans allà a la semifinal, que lògicament dirà que sí, no dirà que no, perquè clar, vull arribar a la semifinal, és una pregunta una mica absurda en aquest sentit, però bueno. Sí, no, m'agrada perquè, imagina, potser diu que no, perquè us veu molt difícils de guanyar i diu, no, prefereixo que sigui un altre. No, faré un altre. Però nosaltres sí que volem aquesta semifinal perquè, òbviament, significarà que un equip català ha aconseguit l'ascens a Lliga Femenina i tindrem un nou representant. Doncs ara sí, nois, us deixaré amb el Gerard Romero, no sé si està fent streaming en català, així que veurem, potser l'està fent en castellà, però bueno, és un periodista... És que no, aquí a Twitch jo ara puc decidir que tota la gent que ens està veient, doncs, portar-la al canal d'un altre streamer perquè el coneguin. I això se li diu host. Llavors se'l farem al Gerard Romero, que és un periodista que segueix molt al Barça i que no m'estranyaria que us segueixi el cap de setmana a RAC1. Ainhoa, un petonet, ens veiem aviat, espero, i gràcies de nou. Espero veure't el diumenge a la pista. I que em dediquis a l'ascens, Sí. Adéu. Y yo ¿Qué? ¿Te has pasado bien, no? No entiendo por qué estaba ahí, pero me pienso que puede ser una cosa, no solo para ver a su hijo, pero